Bon dia companys, què tal, com esteu? Benvinguts un dia més al meu canal de YouTube. Sincerament, comença la primera setmana d'exàmens de segon de batxillerat, potser si esteu en un altre institut ja l'haureu fet, però bé, el meu comença aquesta setmana no, sinó la que ve, comença el dijous. No sé si hi ha instituts o col·legis que no fan setmana d'exàmens, però bàsicament és una setmana on fas tots els exàmens parcials perquè en lloc de repartir-los durant tot el curs pensen que és millor juntar-los tots perquè així tens molt més temps per estudiar i treure millor nota. A veure, ja sé que no us interessa la meva setmana d'exàmens, però d'alguna manera he d'acabar d'omplir el vídeo perquè si no se'm farà massa curt, així que us diré com funciona la meva setmana d'exàmens i com tinc distribuïts les proves, vale? La setmana d'exàmens està distribuïda com si fos un horari normal, el que passa que les dues primeres hores fas el primer examen, després fas pati, 2 hores d'estudi, on et prepares pel segon examen o fas una mica el que vols, i després l'altre examen, fas 2 exàmens de 2 hores, vale, per dia. Generalment és una setmana que a la gent no li agrada que arribi, però veig que tampoc sofreixo molt ni passo mals moments estudiant, doncs la veritat és que tampoc. El que passa és que hi ha una assignatura en particular que crec que tots els de la meva classe, i mira que a la meva classe hi ha republicans, hi ha rossos, hi ha comunistes, inclús hi ha algun fatxa, doncs tots aquests estan d'acord en que la setmana d'exàmens val la pena perquè arriba l'examen d'Història de l'Art, que és un dels moments més esperats per la meva classe com a mínim. Per tant, al social hi ha Història de l'Art, posteriorment Geografia, Literatura, Economia de l'Empresa i algunes coses més. Bé, tot això va variant, però més o menys són Economia, Història de l'Art i aquestes coses. El cas és que particularment la meva classe d'Història de l'Art crec que tots ens apassiona l'assignatura i la manera en què ho expressa el professor, que el professor realment, no ho dic de broma, realment en sap molt i a més fa humor que es veu que en sap i per tant jo crec que aprens i ho fas d'una bona manera. El que també passa a la meva classe d'Història de l'Art és que el professor està una mica boig i molts cops té idees descabellades i em pot donar like si heu entès aquest xiste, aquest acudit, i si no, l'he cagada bastant grossa. Tireu enrere a veure si l'enteneu d'un cop. M'acabo de mirar a la càmera perquè normalment, si puc, reviso els vídeos perquè no quedin tan verdosos com queden normalment. Veus? Com per exemple el que acabo de dir. I o sigui, veig que se'm veuen els ulls com superraros, Si us agrada, doneu like. Vale, per què he parat i he anat a revisar el vídeo? Doncs perquè ara comença una secció i ens hem a centrar en Història de l'Art. Què és Història de l'Art? Per què ens agrada tant i per què estem tan entusiasmats perquè arribi l'examen? Doncs bé, a Història de l'Art el que fem és comentar obres artístiques. Per exemple, quan veus el Partenó dius wow, que guai! Me l'esperava més petit, ja. Això sense anar a Grècia, només amb una imatge que tenim a un llibre que és bastant totxo, la veritat. Pren apunts, professor d'Història de l'Art. Exactament el que he vingut a fer jo és inculcar-vos aquesta passió per la història de l'art. A partir d'ara em veureu amb aquest requadre petit i anirem comentant diverses obres artístiques. Aquesta pintura el que vol és retratar amb exactitud el que era un pati de l'edat mitjana. Evidentment aquest d'aquí havia agafat l'estuig de l'altre i per tant el del darrere li ha clavat l'espasa. L'altre no s'ha queixat perquè evidentment no té cap mena de comparació entre robar l'estuig i que et clavin una espasa al cap i per això està tan feliç, perquè ha sortit guanyant i en aquesta comparació de tu a tu ha sortit victoriós. L'altre evidentment assumeix la cara de la derrota i per tant es veu com a gran perdedor d'aquestes batalles de barris profuns que hi ha al nord-est de la classe d'Història de l'Art. La segona imatge és una altra pintura medieval i és que en aquesta època es va tenir una gran percepció de l'espai, del temps i aquí veureu de l'esport, perquè això evidentment és després d'un partit de bàsquet on dos jugadors es fan un intercanvi de calbes, com ara bé podria ser quan Messi i Ronaldo es canvien les samarretes en un partit de futbol. Doncs bé, aquests dos eren grans jugadors de bàsquet de la seva època i per tant fan aquest intercanvi de calbes per mostrar respecte i fair play davant de tot l'estadi de Barris Nord, segurament. Deve ser el Barris Nord, o inclús diria que és l'Antorxa, perquè si us fixeu al fons hi ha dos detalls que són típics de l'Antorxa. Si no sabeu quin pavelló és un pavelló Lleida molt famós. Més enllà de l'esportivitat de l'edat mitjana i les pintures, també comentem
grans obres escultòriques, com podria ser aquesta, en honor al milionari Cristiano Ronaldo, que també era un gran jugador de futbol del Real Madrid, la Juventus, el Bayern de Múnich i no sé quin equip de Portugal. Aquesta obra és una obra clàssica del realisme. Evidentment, aquesta obra és molt famosa per les seves idèntiques similituds amb el futbolista. Continuem amb la pintura, i és que a l'edat mitjana, com tots sabeu, us podrien segrestar uns conills màgics. I per tant, amb fortuna, a Europa els van anar traslladant cap al nord, i per tant a Espanya no va afectar gaire, però perquè ho sapigueu, aquesta obra va ser d'un pintor que es va poder escabullir d'aquests conills màgics i va retratar el seu amic com el van segrestar. S'havia de tenir molt de compte amb aquestes bandes de conills armats, perquè eren de la mida d'un senyor gran. No es podia anar sol pel carrer en aquelles èpoques, sinó que havies d'anar sempre acompanyat d'un major d'edat, o dos. Xavals, ara mateix estareu flipant, però com veieu aquí aquesta és la càmera amb la que gravo i just ara s'ha acabat la bateria, i és que les tomes falses i tot això, ja sé que el vídeo no ha durat gaire, però si veieu les tomes falses, doncs la veritat és que ha durat com uns 20 i pico minuts, que és el que m'ha durat el gravar-ho, i per tant em despedeixo per aquí i acompanyat de la càmera, perquè la veritat és que és un gran aliat sempre en aquests moments, aquesta càmera. Per tant, ara mateix esteu veient l'exterior de la meva terrassa. Si sabeu on vic, sisplau, no m'ho robar, perquè ara mateix us estic ensenyant tot. Per tant, espero que us hagi agradat el vídeo d'Història de l'Art, espero que molts us apunteu a Història de l'Art. Si feu el científic és igual, us canvieu a meitat de curs, perquè la veritat és que val la pena veure com les bandes de conills, entendre com les bandes de conills, estudiar les bandes de conills que ataquen al món antic, i per tant espero que us hagi agradat i espero que per el proper vídeo estigui pentinat. Un besazo, un saludo y nos vemos en el próximo vídeo. Me copié de Vegeta, més enllà Jope, que tonto que soc. Més enllà de tot el que pot semblar Història de l'Art, abans havia escrit un guió que no he seguit per a res, però per a res és per a res, i en aquest guió dia que Història de l'Art era l'assignatura preferida de Vegeta. I no ho dic de broma, és de veritat. Si aneu a un vídeo, bueno, us ho ficaré al final i us ficaré un enllaç d'un vídeo que me'n recordo jo de quan mirava Vegeta de fa molt, que li agradava Història de l'Art, i per tant no em prengueu com a friqui, sinó com a persona que té molta memòria, i pues no sé què més dir, la veritat, després d'aquesta gran final. Que si us agrada molt Vegeta, us subscriu al meu canal. Si no us agrada, també us heu de subscriure pel simple fet de que no us agrada, i si doneu like m'agradaria molt. I si voleu alguna altra assignatura que comenti i que no sigui tan lamentable com aquesta, deixeu als comentaris. Si voleu que comenti matemàtiques o... Vale, m'estic adonant que la càmera està a l'altre costat, no? On està la càmera? Aquí. Bueno, i pues eso, que si voleu... Ostres, com estic agafant la càmera, que guai. Que si voleu que comenti una altra assignatura com podria ser química, que és molt interessant, però superinteressant, o bé literatura castellana, que encara és més interessant, deixeu els comentaris i a veure si el proper vídeo em pentino, perquè la veritat aniria sent hora. Espero que ho passeu molt bé aquesta setmana d'exàmens i que us hagi agradat el vídeo, de veritat. Doneu like i molt suport, perquè aquesta despedida és brutal. Que sí, càmera? Sí! Vinga, adeu!